matí, no sé si em sentiu, potser una miqueta fluix, anem a pujar una miqueta, anem a posar una miqueta de volum per aquí, vale, doncs m'he passat ara, molt bé, aquí, millor, em baixo això una miqueta, vale, bon dia, què tal, benvinguts un cop més a aquesta mena de cosa matinal que foto jo pels matins. Molt bé, també jo. Cosa matinal que faig pels matins. Hem de que tinc una expressió verbal d'aquelles brutals. Espera un momentet, que és que estic acabant de posar el meu propi xat. Així me veig qui hi ha per aquí. Doncs, mira, com sempre, en Jaume Piqué. Bon dia, Jaume, com sempre. Un d'aquells matins que ja està enfeinadet muntant l'estudi, muntant les càmeres, muntant la bateria. Entenc que estàs allà a full, no? A full. Doncs bon dia, nen. Espero que tinguis el cafecito. Jo també el tinc. Avui toca coet espacial. Tinc com notificacions rares que no sé ben bé què són. Tinc força coses. En Nunter també està aquí. Raid, ja de bon matí? Què? What? Què? Com què? Què ha passat aquí? Què ha passat? He rebut una raid a 1:45 de 9 del matí. Podria ser. Però bueno. Hombre, bon dia, gran Carles. Bon dia. Espero que estiguis amb una dolça ressaca després de lo que veu triomfar i lo que veu petar ahir al matí. I, hombre, Jordi Pi, bon dia. Us presento el càmera i el realitzador del que ahir va ser possiblement l'esdeveniment esportiu a Twitch del dia del mes, per no dir de l'any. Jo us ho explico, perquè això s'ha d'explicar. La gent, tant en Carles com en Jordi, formen part de Joy Sports Events, una empresa que es dedica a fer transmissions esportives. I resulta que ahir... Un moment, espera. Ara, una miqueta de llum. Resulta que ahir van fer una cosa molt xula, que és que van transmetre per internet, a través de Twitch, un partit de l'Europa femení. I això no tindria cap cosa a l'altre món, hi ha molta altra gent que el que fan és que enganxen transmissions, les fiquen al Twitch, o possiblement fiquen, jo què sé, un gameplay del FIFA i es posen veus per sobre, una cosa així. Si no fos perquè és que la cosa va una miqueta més enllà. És a dir, no només estaven transmetent el partit en viu, sinó que, a més, interactuaven amb la gent que estàvem al xat i que estàvem dient cosetes i que estàvem provant el sistema. Jo només us dic una cosa. En un momentet es van reunir com unes 140-160 persones, aproximadament, que estaven veient en directe un partit de futbol. Aquí el mèrit, bàsicament, és d'en Carles a la càmera i també d'en Sergi Massó i d'en Pau, no me'n recordo el cognom, m'hauré de dir, a les transmissions. El Jordi feia de realitzador i realment va fer una gran tasca també a l'hora de fer repeticions, que passa, Jordi, m'hauràs explicar com pebrots feies les repeticions tan ràpid, que és molt heavy. Vull dir que era en plan de cap, hi havia un gol i al cap de 10 segons tu ja estaves cardant la repetició, que ho feies amb clips o què? Bueno. Pau Segurana, la feia amb màgia. Doncs va ser espectacular. I tot va haver moments molt xulos, com un momentet en el que hi havia les jugadores del juvenil femení de l'Europa, gairebé la meitat de l'equip connectat en el xat i animant el seu equip. És que va ser brutal, però brutalèrrim, de debò. Vull dir, a casa ens mirem poc al futbol, i cada cop menys, perquè, bueno, per diverses coses de la vida no ens acaba de xalar. Però, hòstia, el que vam veure ahir va ser molt xulo. Doncs, per tant, Pau, Carles, Sergi, Jordi, felicitats, i espero que tingueu la decència de no deixar-nos amb la mel als llavis i posar-nos algun partidet més, alguna coseta. M'és igual el que sigui, pot ser futbol, pot ser waterpolo, pot ser... si és waterpolo, potser... Depèn de com waterpolo masculí, la meva dona estarà encara més enganxada a la tele. Diu top,
en Jordi diu, top 184 espectadors, 478 únics, 1.260 visualitzacions totals, un canal que parla de zero i gairebé sense promoció. Moltíssimes gràcies a tots. Diu, en canvi, el partit que van fer a YouTube per masculí només hi havia guiris parlant de posses al xat. Nois, és que em sembla que he de tirar pel Twitch, i per fer-ho viral, i per fer-ho social. Ja esteu veient que quan és social tira superbé. Bon dia, Òscar. Bon dia. Família Òscar de la família Caricú. Què tal? Com aneu? Llavors, a banda del partit de futbol i de aquesta transmissió, aquesta experiència de transmissió en viu, ahir també vam tenir el concurs, el concurs de la Festa Major de Creadors TV. No sé quants de vosaltres hi éreu en directe mirant-ho, però va ser com una miqueta com una anada d'olla molt bèstia. Vam tenir de tot, problemes tècnics, vam tenir problemes de coordinació, els nervis de que 20 minuts abans sembla que jo, per exemple, tenia molts problemes per connectar-me a un OBS Ninja virtual que han muntat, però bueno, al final va quedar molt bé, va quedar molt xulo, va quedar molt divertit, vam fer molta xerinola. La Marta dels Caricús està contenta perquè vam fer una pregunta sobre ella i sobre la cantant que li agrada. Tot s'ha de dir que és que 2 setmanes abans vaig estar mirant vídeos de gent del canal de creadors i com que ja vaig veure que la Marta tenia un de 20 coses sobre mi, doncs vaig aprofitar i i vaig aprofitar per fer alguna pregunta. Va ser molt xulo, en realitat, vull dir, em va agradar molt l'experiència de fer de presentador, va ser com molt així. L'única experiència que he tingut com a presentador jo en la meva vida va ser a la Festa Major de Premià, que vaig presentar un concurs de balls de saló, que és com muerte. Jordi diu, si puc avui a l'hora de dinar em poso el show d'ahir. El show d'ahir el trobareu al canal d'en Darth Segador, el canal de Twitch, que és twitch.tv/segador_z. A veure si puc posar aquí, https twitch.tv/segadorz. En aquesta adreça és on trobareu el show d'ahir, perquè ho vam transmetre en el seu canal. Tot s'ha de dir que bé, els participants, que eren el Nico, l'Emerina, el Friki, el Cisco, en Darth Segador i el Tita Freda van estar superbé tots. El Tita Freda va fer una gran tasca i un gran esforç a fer la realització. O sigui, jo desconeixia que hi havia l'opció, per exemple, de l'OBS Ninja. Home, Roger Baldomà, bon dia! Bon dia! Què tal? Com anem? Òbviament va sortir el nostre repte esportiu de bon matí, vale? T'esperava a les 8, Roger, diu, sí, ja, sí. Bueno, jo normalment acostumo a aparèixer un 8:45, entre un 4 i un 45, avui he vingut un 45. El que passa és que, bueno, he tingut un petit problema amb la webcam, otro más, vinga, anem a apuntar a la llista, un altre problemita de bon matí, però, bueno, n'he pogut sortir. Per tant, ahir vam tenir molta activitat en quant a podcasters, telecasters, streamers i companyia. Us recomano, doncs això, que passeu pel canal de Darth Segador per veure el show d'ahir, com que us passeu pel canal de la gent de Joy Sports. Vale, espero haver-ho escrit bé, ja hi vens, vale? I recupereu, no sé si la transmissió del partit d'ahir sencera, però sí els clips amb les millors jugades i els gols que van fer. Bueno, doncs anem a repassar una miqueta l'actualitat, a veure què tenim per aquí avui. No he obert ni el navegador, sóc així d'animal. A veure... Jo, com sempre, amb les meves tradicions de bon matí, el cafè i el Twitter per veure què diuen per aquí. Bueno, clar, òbviament, espera, que això també us he de comentar. Senyor Jordi Pi, vostè ha de comentar una miqueta la matada de gairebé 4 hores que va fer transmetent els Premis Tweetort, que per qui no ho sàpiga, els Premis Tweetort és una gala de premis que un usuari de Twitter, Jaume Fitzgibbons de Romagosa i no sé què més, vale? S'inventa, són uns premis que s'inventa, els entrega als seus col·leguites, vale?
i la cosa va començar fa no sé quants anys, en plan de cachondeito, de fa, va ser uns premis, en rotllo en plan el que per mi és el millor de Twitter, ¿vale? I jo sé, el tuitero amb més cara, el tuitero amb més presència, no sé què. La cosa ha evolucionat a uns nivells estratosfèrics, de tal manera que en aquesta última edició la gala va durar aproximadament 4 hores, són 4 hores en les que el senyor aquest va repartint premis a tort i a dret, en el que hi ha tota una corrua de gent al seu voltant que van fent comentaris al pal al fons ens estem tocant i ens estem drogant o prou ja, o fins i tot hi ha actuacions musicals com els Obeses o el Red Peril, ¿vale? La cosa se les fue de madre, se les ha ido de madre, ¿vale? Jo tinc un premi Twitter d'aquest de fa anys, ¿vale? Però hi ha gent que en té com 2, 3, 4, 5, vull dir, Jordi Pi aquí té 8 premis. Jo ben segur, diuen que els ben segur s'atreveix a dir qui va guanyar el debat avui. Hi havia un debat ahir. Imagina't si estic despistat. Doncs bé, als lavabos del Liceu, els dies de premis Twitter hi ha més ratlles que a l'autopista. Doncs sí senyor, sí. I bé, el cas és que, de fet, és una cosa com que s'ha fet tan viral el que seria el Twitter català que en algunes ocasions el premis Twitter, l'etiqueta, ha arribat a ser trending topic a Barcelona. Vale? I hi ha gent famoseta que el segueix i coses així. Bueno, a veure, què tenim avui al Can Twitter? Doncs... bueno, com sempre, fans d'Esquerra Republicana, fans de Junts per Catalunya, que ja s'estan fotent d'hòsties de bon matí. Tenim una enquesta de Sociométrica per a l'Espanyol en el que diu el següent. Si ara es fessin les eleccions, tindríem Junts per Catalunya forquia 31 a 33 diputats, el Partit Socialista de Catalunya entre 28 i 30, igual els mateixos que Esquerra Republicana. Ciutadans es queda entre 13 i 15, això pot ser una davallada gairebé un terç del que tenien. Els comuns es queden entre 8 i 10, o sigui, es quedarien exactament igual. Vox entra al Parlament amb 6 o 7 diputats, la CUP entre 7 i 9, el PP entre 6 i 7. És una cosa molt bèstia perquè com que la davallada de vots de Ciutadans hagués afavorit el Partit Popular, hagués afavorit a Vox i hagués afavorit a la CUP. És com una miqueta així. Suposo que l'augment de vots de la CUP deu ser per la davallada en el nombre d'escons d'Esquerra Republicana, que passaria, perdria 3 escons, i de... Bueno, clar, és que Junts per Catalunya, què? Passaria de 31 i Esquerra de 32 a 30. Ja més o menys em surten els números. O sigui, un altre Parlament atomitzadet com una mala cosa, i per mi mala notícia evident que entra Vox. Que entri Vox em fot una gràcia, vamos. No, ja em fot res d'aquell tio el negre de Vox. Tants? Diu, sí, tants. Segons l'Espanyol, sí, bueno, ja sabeu que això de les enquestes va com va, i cada diari fa la seva, cada dia s'acuina la seva com vol, però sí. I li donen un 6% d'intenció de vot a la CUP, a Vox. Nuntor diu, aquestes enquestes amb l'extensió que hi haurà no te'n pots fer viatges. A més, fa anys que no l'encerten. Sí, això també és veritat, però donen una estimació, és a dir, donen com una intenció, és a dir, veus una intenció de l'electorat en general, perquè realment sí, no l'encerten, però no l'encerten per marges relativament estrets, vull dir, els marges que conformen al final els governs, sí, però et donen una idea, és a dir, si et diuen que Vox entra al Parlament, de Catalunya Vox acaba entrant al Parlament, a més tothom ho diu i ho diuen des de fa molt de temps. Després que entrin amb 6, amb 7, amb 8, amb 2, amb 3, amb 2 no perquè no es pot, amb 3 o amb 4, ja és qüestió de qui vagi a votar i sobretot el que dius tu, del nivell d'abstenció. Ui, a veure, què més tenim? La Femina Carico diu, no canviarà gaire la cosa tampoc, al final el que guanya Vox és el que perd el PP i Ciutadans. Sí,
tot i que el PP en aquesta enquesta guanya. És a dir, el PP passa de ser el que és ara, que és un subgrup, vale? Dins del grup mixt, a tenir grup propi, que és un gran què. Vale? Jo crec que el gran hòstia és a dir, molta gent que va votar Ciutadans pensant que era una cosa, tornaran els seus nínxols de vot tradicionals, com són el Partit Popular, i, òbviament, la gent de Vox, que són els típics garroletes super espanyolistes, que a la que veuen que el PP no els dona el que ells volen, perquè aquí a Catalunya és petit, i els Ciutadans no va aconseguir el que volia, que era governar, vale? Doncs s'aniran cap a l'aposta regeneradora, l'aposta nova, la cara nova, diguem-ne, de la relació que és Vox. Carles, el divendres abans de votar hauríem de fer porra. Qui guanyi té la teva tassa del dimarts. Hòstia! Es pot fer una cosa així, Podríem, fins i tot, home, si tinguéssim aquí, home, això o bé ho fem nosaltres o bé ho fa una noia que es diu Parlem de Política, que té un canal de YouTube, vale? No sé si s'avindria a fer un directe amb nosaltres i féssim així una miqueta d'anàlisi electoral, però atenció, seria molt guapo un debat electoral d'anàlisi, diguem-ne, d'expertos twitcheros el dia de les eleccions. Apunteu-vos-ho. En Roger diu, les enquestes serveixen per modificar el vot de la gent. No hi estic gaire d'acord, Roger. Jo crec que la gent ja té molt clar què vota. El percentatge de gent que no sabem què votarem és relativament petit. I jo m'ho he trobat quan feia campanya, que era en plan d'intentar convèncer la gent amb mítings, amb enquestes, sobre què votaràs. És una miqueta així. Això sí, que les enquestes poden incitar al vot, és a dir, animar molta gent a anar a votar, això sí que t'ho compro. En un torn diu, penso que les fan per crear intenció de vot, per guiar-nos a qui votar. O per animar-nos a votar. Va dir, escolteu, participeu. El que passa és que sí que hi ha molta gent que és com molt voluble i acostuma a tenir com a sinònim participar a votar tal cosa. Això sí que és veritat. El que per mi sí que condiciona és l'exposició mediàtica dels candidats. És a dir, com més exposats mediàticament estan els candidats amb coses que estan relacionades amb el que és el seu programari i amb el sentit de la gent, sí que és més probable que acabin sent més votats. Família, jo estic segur que aquest any la participació baixarà molt. Home, jo crec que molta gent... És molt curiós, vull dir, la meva dona, que tant em va cap a correus per tràmits i coses així, el que està veient és que hi ha molts dies amb cues demanant el vot per correu i fins i tot han hagut de fer fins i tot cues alternatives perquè la gent pugui anar a recollir-lo. La gent està animada. Jo crec que hi haurà vot. Hi haurà molt de vot per correu, potser. O sigui que potser el que passarà és que llavors el recompte s'allargarà una miqueta més, però no crec que la participació baixi gaire. Podríem prendre com a exemple Portugal. Portugal va fer presidencials fa 7 dies o 15 dies i la participació va ser més o menys la mateixa. Més o menys. Jo voto les iaies, jo voto el guapo, sí, això sempre ha passat. Aquí a Sabadell passava sempre passava amb en Bustos. A mi la campanya electoral em sobra, igual que penjar tants cartellets. Jo sé a qui votaré i no canviaré per molts cartellets que postin per la Gran Via, no? Sí que és veritat. El tema d'aquest de la campanya electoral, a veure, jo crec que la campanya s'ha de fer, el que per exemple jo trobo que és una tonteria és el dia de reflexió, és com una cosa que no s'entén, i menys en temps de xarxes socials on del mateix dia de reflexió la gent retuiteja coses que bàsicament la gent ara qui fa la campanya no són els polítics, no són els equips de campanya, són nosaltres amb les xarxes socials que anem compartint i retuitejant i repostejant i fent coses. Els estem fent la campanya nosaltres amb ells, cadascú amb la seva opció política, però ho està fent així. Diu, després, tu, Enric, et deu fer moltíssima gràcia les llagrimotes de Junts perquè els seus extraparlamentaris els toca poc espai públic i mediàtic, no? Entre això i el tema de les signatures, perquè pobrets Junts per Catalunya van haver de demanar signatures per presentar-se, que això és el que fan tots els partits extraparlamentaris des del 2011, des de fa gairebé 10 anys, des de fa 10 anys. El PACMA porta fent-ho 10 anys. Pirates, quan ens presentàvem sols, també ho vam fer.
i amb tots els partits, el Recortes Cero, el Partido Obrero d'Espanya, tots aquests partits petits que ningú se'n recorda d'ells, perquè bàsicament treuen 4 vots i al capo. Plataforma per Catalunya també havia de recollir signatures per poder-se presentar a les catalanes, i tot així. Junts per Catalunya considerau que no ho havia de fer perquè eren els hereus de Convergència. I clar, van dir, com que som els hereus de Convergència, hem d'heretar tot el que tot les alcaldies i l'espai, diguem-ne, dins del Parlament, i la Junta Electoral Central els va dir que no sé si sou un partit nou, sou un partit nou, per tot, per tant, hem de començar de zero des de la casilla de salida. Sí, els hem deixat passar a arreglar. És que també, Jordi, vull dir, si Junts per Catalunya no obté les signatures al tercer dia, només amb el nombre d'afiliats que té, és com molt així, però bé. Nuntor, del vot per correu no m'enfio gens ni mica, em fa molta por el vot per correu en quant al tongo. Mira, jo et diré una cosa, hi ha poques coses a Espanya que funcionin realment bé. Una és Hisenda i l'altre és correus. Jo el vot per correu sí que me'n refio. Però d'altres coses potser no, Però el vot per correu, jo crec que sí. Marc Vázquez, bon dia, què tal? Com anem? Salutar. Gran Carme, això sí que he canviat de vot durant la campanya, a les darreres municipals. Ja, és que les municipals se'n podíem, les municipals són una cosa molt rara. A les municipals es pot presentar un tio superpreparat amb un partit que tu a priori no votaries i l'acabes votant. Sol passar, vull dir, jo a les municipals, no aquí a Sabadell, però sí a Girona, jo a Girona vaig votar a Convergència. Per què? Perquè coneixia en Carles Puigdemont. Jo ho coneixia perfectament. Després de les següents eleccions que es va presentar no ho vaig votar perquè llavors jo estava en una candidatura, llavors no era qüestió, saps? Però, sí. Enric, peta la jornada de reflexió i fes un debat el dissabte 6. Escolta, li proposaré a la meva dona, perquè la meva dona també és superfan de les eleccions i encara que sigui amb la Valdó feta per aquí, jo li proposo. L'únic moment en el qual pots fer tongo en un correu és just el recompte, i allà és tan possible fer tongo com en el vot presencial. Exacte, perquè bàsicament ja a cada recompte, a cada mes electoral tens com a mínim 7 persones mirant-te a tu fent el recompte i que no puguis fer absolutament res. Katzeric, jo he votat molts cops per correu. Les municipals votes a la persona, equip i no al partit. Clar. Jo sempre et dic, jo tinc una anècdota, que és que a Alella, que és un poble del Maresme, va guanyar les eleccions d'Esquerra. I la segona força va ser el PP. No perquè sigui un poble que sigui entre INTPs o fatxes, no, és que el poble és bastant petit i el nano del Partit Popular i el nano d'Esquerra Republicana són nanos del poble de tota la puta vida. Pues se'ls va ocórrer de fer una aliança electoral i dir, mira, va, saps què? Diu, després de les eleccions, per què no fem una coalició de govern i governem els dos i, bueno, pues, tirem endavant al poble. Pues els van trucar des d'Esquerra i des del PP i els van dir que ni hablar. I els nens estaven com molt així, com dient, hòstia, són com dos amants amb una relació impossible, no? És en plan de, no podem fer aquesta coalició de govern perquè des de dalt les nostres famílies, rotllo en plan Romeo i Julieta, no ens deixen. Volia dir el 13, vale, pues el dia 13. 17-13, bueno, ja mirem. L'Òscar, nosaltres hem demanat el vot per correu. Heu fet bé. Jo aniré presencialment. Roger, però votaries el PP, Vox o Ciutadans a les municipals? Jo mai, per molt preparat que estigui, qui s'hi presenta. A veure, és que dones per fet que hi hagi gent del PP, de Vox i de Ciutadans que estan preparats per alguna cosa. Vull dir, amb això ja t'ho dic tot, vull dir que porto unes quantes eleccions a sobre i conec a molts dels candidats del PP, de Vox i Ciutadans i normalment els més preparats van a baix. Estan a baix. I són gent... Només conec un tio del PP que em caigui bé i ja no és polític actiu, vale? Que era el del Partit Popular de Premià, el meu poble de naixement, que era el jutge de pau. I era un tio, un senyor de bé, de tota la vida, de dretes, òbviament, però que, vamos, que era oficinista de la Caixa i poca cosa més, i jutge de pau. Era un tio bastant centrat i bastant... Bueno, la seva opció era el PP, doncs vinga, el PP, i era el regidor, o un dels dos regidors del PP a Premià, perquè això no se'l coneixia. Mira, en Trullols, però en Trullols era el del PP.
punt, no hi havia més, vale? El van canviar, el tio es va jubilar, van fotre un tio nou i el PP se'n va a la merda. Oliveta, bon dia, Oliveta, què tal? Ja tens el cafè? A veure, el Cat Zeri, clar, els llocs molt grans, no, clar, a Barcelona, òbviament, sí que votes el partit, vale? Però, no sé, mira, el Jordi diu, a Matadepera, la del PP és un àrbitre de hockey, la mar de maja, i els de Ciutadans de Terrassa, el de Ciutadans és de Terrassa com tota la seva llista, fatal, veus? Segurament a Matadepera no hi ha ningú de Ciutadans, però com que han de presentar una quota de candidatures presentades, doncs foten tot un munt de gent de Terrassa allà. Que això és el bo de les municipals, no cal que siguis del poble per presentar-te en una llista. Bé, bueno, de fet, passa en molts llocs, però bueno. Sí, Roger de la Caixa, sí. Era el caixer, un dels caixers de la Caixa. Oliveta, sí, que fem llet amb una tassa de la ciutat capital de Sabadell. La ciutat capital de Sabadell, és a dir, vols dir de Sabadell, capital del Vallès Occidental. La Terrassa és una anècdota administrativa. Ai, espera un moment. La musiqueta se sent bé de volum, no? No sé, avui, o potser jo em sento molt fort amb el micro. No ho sé. Ni cop d'estic al cap. No ho sé, mireu, jo me'n recordo que per exemple a Girona coneixia la candidata de Ciutadans, que a més era la més jove de tots els candidats, i era com terrible. Una tia terrible, però terrible. I abans en tenien un que era pitjor. Però bueno, en el Partit Popular, bueno, tenien a la tia aquella, una senyora que tenia una presència molt forta i que havia tenir una veu molt potent i molt així, però a banda d'això no tenia pas cap altra cosa més. I els de Vox de Girona, em perdó, però jo crec que desgraven. Ja us ho deixo aquí. Jo crec que desgraven. Ai, que bé. Gràcies, Cat, pel comentari sobre la música. Anem a seguir, a veure, perquè tot això gairebé no hem mirat, Dani Cornellà, de la CUP. Aquest no jo el conec perquè és l'alcalde. És l'alcalde de Sarrià de Ter, o de Sarrià, o de... Bueno, és igual, el conec, he parlat amb ell personalment. I diu, superar el 50% no servirà de res sense unitat estratègica. Bueno, diguem-ne que tampoc ha descobert la sopa d'all, vale? Superar el 50 o el 60 o el 75% de vots independentistes i no posar-se d'acord entre ells és com... tonterida. O l'Oliveta. Això no vol dir que sigui de Sabadell capital. Diu, jo aniré a votar presencialment. Home, si es donen les condicions i podeu fer-ho. Per cert, em sembla que han dit que augmenten el nombre de col·legis electorals, és a dir, és molt probable que es pugui... Vull dir, hi hagi més seguretat en tant quan no hi haurà tanta gent per col·legi electoral. Tinc un missatge pendent de moderació? Espera't un moment, que això ja... Aquí esto se me escapa, no? Clar, vull dir que jo sóc un... Jo soy un novato d'això, A veure... Que em digui aquí... Carles, jo encara dubto si presencialment o per correus. És un dilema. Hòstia, Mabel Rodríguez, bon dia! Hòstia, doncs no sé com desmoderar el... o ficar-lo, bueno, no sé, millor es fa sol, no sé, nois. A veure, què tenim per aquí? Mabel diu, Carles, a correus cada dia hi ha cues llarguíssimes. Ho he comentat, Mabel, Hi havia que tu acostumes a anar a correus bastant sovint i que veus que hi ha cues gairebé cada dia, que és com molt espectacular. Mira, diu, ingressat amb coronavirus el capità anglès centenari que es dedicava a fer voltes a casa seva per recaptar diners per la Covid a Anglaterra. No sé si us en recordeu d'aquesta història
tota maca ella, un senyor un taca-taca 100 anys, capità veterà de l'exèrcit britànic, que es dedicava a fer voltes a casa amb el taca-taca, tiqui, per recaptar diners, i que va recaptar com 1 milió de lliures, una cosa així, una pasta brutal. Doncs mira, aquest pobre home s'aprofitarà del que va recaptar perquè, segons diu, està ingressat per coronavirus. Què més tenim? Una cabra, cabres, què més tenim? Vale, ara estic començant a veure captures de vídeo del debat d'ahir a Televisió Espanyola, pel que sembla. Bueno, bàsicament s'ha vist una captura de la Laura Borràs. No ho sé. És com una miqueta mandra, tot, en general. Hola, soc un cavalló de la nit, molt bé. Doncs sí, Roger, sí, perquè diu en Carles García, ahir hi havia debat. I el que passa és que, no sé, van posar el debat a la gent de Vox? Pregunto, perquè TV3 sé que ho volia fer, però la Televisió Espanyola té criteris diferents, no sé si es va incorporar o no. Catseric, si pots fer els tràmits online per correu, si has d'anar a l'oficina de correus, té el mateix perill que anar al col·legi electoral el dia de les eleccions. Com i qua? I que és una cosa que va dir la Mabel en el Twitter, que és... Quin sentit té que la gent vagi? És a dir, la gent diu, no, demanaré el vot per correu per no encomanar-me del coronavirus a la llista, a la cua, mentre intento anar a votar. Però faig una cua enorme a correus, per tant, les probabilitats que tens de contagiar-te són més o menys les mateixes. No sé. Vale, que també ho podeu fer digital, que ho sapigueu, si teniu el certificat digital podeu fer també podeu demanar el vot per correu i us l'envien a casa i no heu de sortir per casa per res. Però jo, la veritat, estic una miqueta, no escamat, però em sembla que li hauria de demanar el portàtil a la Mabel, que ja té Windows, per poder fer aquest tràmit amb una mica de seguretat. Va ser una porqueria increïble, segons un Carles. Hi havia el Garriga, mare de Déu senyor. El Garriga és el negro de Vox, el mulato de Vox. Vale? Em van dir que hi havia debat, però fa molta mandra, i més quan ja tinc el vot dins del sobre. Clar, és que tu també... Diu, segur, i els de la falange, home, clar, si puc ser els cardarien a tots, vale? A veure, si no fan debats per Twitch no m'interessa. I em perdonareu la mostra aquesta de familiaritat. Carinyo, ens han proposat de fer un debat d'anàlisi electoral el dia de les eleccions o el dia de la jornada de reflexió per Twitch. T'apuntes? T'apuntes? Tu i jo? Parlaven els unionistes en castellà, els independents en català i els comuns segons amb qui xerraven. Bueno, sí, una miqueta el que vindria a ser Catalunya. Que ens deia, correus has d'anar 2 cops per demanar i per votar. No té cap sentit. Hòstia. Doncs no té cap mena de sentit. I és veritat. I ara que us recordo, les vegades que he votat per correu he hagut d'anar 2 cops. Un per demanar la documentació i l'altra part, per demanar que me l'envien a casa, agafo i pum. Llavors he d'anar a correus a donar-la en persona. Diu, però sí, els 9 partits que hi haurà també a TV3. És a dir, que suposo que els criteris dels debats electorals són compartits entre cadenes, no? O són els de la Junta Electoral Central. Però ho entenc, però bueno. Suposo que hauran fet aquesta excepció per Junts per Catalunya, també. Bé, clar, tècnicament, Junts per Catalunya, al no tenir representació parlamentària, tampoc tenia dret a estar als debats, que això també hi havia molta gent que m'ho deia pel Twitter, em deien, és que clar, la Laura Borràs no podrà anar als debats a defensar els seus interessos. Dic, clar, perquè és un partit extraparlamentari, i llavors van dir, no, és que al final sí que pot. Vale, llavors, Vox també. Perquè ja es pots dir que el mateix criteri informatiu o d'interès per a la ciutadania que pot tenir Junts per Catalunya pel seu bagatge històric, el pot tenir Vox per la seva importància ara mateix. Jo no ho entenc, aquest. Per mi, personalment, a Vox n'hi ha aigua. Però vamos, que jo penso que si a Vox n'hi ha aigua, Junts per Catalunya tampoc. Vull dir, si és un partit nou, que torno a repetir, jo vaig estar en un partit nou, vaig ser candidat en un partit que no tenia representació parlamentària i no vam fer cap debat a la vida, que els debats els feia jo pel Twitter. Vull dir que jo mirava el debat i estava amb la gent de Twitter ja tiqui, amb el hashtag del debat i anar colant les nostres propostes, una miqueta com la gent de primàries, que també ho van fer.
Gran Carles, Junta Electoral Central, que considera que són partits importants segons les enquestes, sí, clar, i segons els resultats, perquè, clar, òbviament, clar, Vox no té representació al Parlament de Catalunya, però sí que té 3 diputats per Barcelona al Parlament espanyol. Espanya! Vale? Per tant, sí que es pot dir que hi ha una massa crítica important i que, per tant, hi ha un cert interès. Ara em feu veure al cap, no sé si els comuns van tenir el mateix tracte quan no estaven a cap Parlament i van aconseguir els primers eurodiputats. Oliveta, jo enguany miraré de votar un partit polític. I fins ara què votaves? Coses que m'he trobat jo als recomptes electorals: rodanxes de xoriço, estampetes de la Verge i un tio a Girona que, pel que em van explicar, invariablement i cada any que hi ha eleccions sempre fa el mateix, un collage amb fotos de Franco. Ahí us ho deixo. Carles, Pau Rodríguez, ni idea, però hauria de caure aquesta setmana, suposo. Em sembla que els interessa més el debat del Futbol Club Barcelona. Sí. Home, ja a la porta, com a mínim ja més cachondeïto. Tot i que a la porta darrerament està com molt apagat. Roger Baldomà, una massa crítica? Sí. És crític que hi hagi una massa crítica de Vox, però bueno, jo sempre dic el mateix. Vull dir, a la que la gent comença a donar-se que Vox és un partit irrellevant, perquè tot i tenir representació, l'únic que aconseguiran seran diners públics, que bàsicament és acabar fent a l'Abascal tota la seva puta vida, la gent tornarà a votar al Partit Popular, a la dreta que tothom coneix, sabeu? Una cosa així. O al Partit Socialista, o una cosa així. Catzeric, que faci, un vot menys per Vox. Doncs sí. Qualsevol vot menys per Vox és important. Nois, ens falten 4 minuts. No, 3. 3 minutets i jo estic repassant aquí una miqueta més. Mira, hi havia un hashtag. M'entro el hashtag DebateCatRTVE. A veure què hi diuen. Diu Quico Sallés, el Viac malda per traslladar el model a Barcelona a la Generalitat. Coi, un govern gràcies a un senyor que expulsava gitanos. Diguem-ne que a la Colau no li han perdonat gaire que compartés amb en Manel Valls. Hola, soc Manel Valls. Aquí hi ha un que en plan tremendista diu: Televisió Espanyola, televisió pública, organitza un debat RTVE entre les candidates i candidats a presidir la Generalitat amb un moderador que parla en castellà. I la majoria de candidats també. El 14F ens hi juguem el sé o no sé. Home, no sé si us jugueu al sé o no sé, o ens juguem al sé o no sé, però que, home, una miqueta de tacte, conyo, com a mínim em presenta el català. No sé. Que la gent es queixa que el debat era crispat i amb poc nivell. Hola, com tots els debats des de fa 10 anys, o 15. Uns han fet una samarreta que fica perdó per parlar català a Catalunya. Diu, Pere Aragonès, després de 90 anys d'història, Esquerra Republicana ens posem al servei del país per presidir-lo amb els grans consensos de l'autodeterminació, l'amnistia i una reconstrucció progressista i feminista. Jo deixo que sigui el Xatacol l'opini sobre això. La teva filla s'acaba de cagar mentre parlaves de Vox, que em sembla que més rellevant que aquests titulars que expliques, doncs sí. Com a analista polític no et guanyes les garrofes, no, soc bastant patètic. Soc un fanboy de les eleccions, però no hi entenc. No hi entenc gaire. Això t'ho deixo per tu. Carinyo, has de fer un podcast o un directe d'anàlisi electoral. No sé com ho veus. Jo aguanto. Jo em dedico a canviar la caques a la nena i tu et dediques a fer anàlisi electoral. Com ho veieu, gent del xat? Que molaria. Diu, no pot ser que al matí la gent estigui partint la cara per tot el país, confrontant a Vox arreu on apareix per escampar el seu racisme, masclisme i homofòbia i el seu feixisme, i a la nit els partits normalitzin la seva presència en un debat electoral. M'agrada aquest punt de vista. No dic clar, òbviament. Una cosa és el que
l'acció en campanya de les classes, diguem-ne, de les cúpules dels partits, l'altra cosa és la gent de baix. I la gent de baix, els que munten les pelades, els que s'enfronten, els que reparteixen fulletons, els que fan la feina bruta. Normalment la gent no s'acostuma a recordar d'ells si no és a l'últim dia. Gràcies a l'equip de campanya. No sé. Bueno, són les 9 del matí, ens ha quedat un directe bastant polític, no? Tot i que hem pogut repassar una miqueta també el que va passar ahir a Can Twitch. Òbviament tot bastant més divertit que no pas el debat electoral. I crec que ja ho podem deixar per aquí. No sé, els que s'ocorren. Exacte, són els que s'ocorren. Per tant, anem a comprovar... Encara no hi és, gràcies, Nunthor. En Nunthor és el que m'avisa de si en Jaume Piqué està ja preparat, vale? Perquè, bàsicament, quan acabem aquest directe ens anem cap allà. Mira, diu que ja, doncs... anem a fer la nostra raid de cada dia i ens anirem a fer una cosa més, diguem-ne, més guai, vamos, que és anar a veure com aquest home li fota les baquetes. Espera un momentet, que... Avui l'internet, no sé si me va lentito o qué pasa, pero estamos en ello. Tiquití. Va, noi. És que vull fer bé, vull fer amb el dashboard. Ja sé que podem fer un /right, però avui ho vull fer bé. ¿Cómo que no? Te voy a matar en agosto. A mi em diu que encara no ha començat, encara no m'apareix com que estiguin allà. A veure... Tiquití... Bueno, ho farem amb el xat i que és el que Dios quiera. A veure, tiquití... Right... Tacatà... Ja m'ho piqui. Vale, y ahora hemos dado... Y ya surta el botoncito. Sí, ya se ve. Ya se ve, estamos ahí. Y ens anem. Adiós. This way, I feel so inside. He's along my back, rises in the dark night.